I like to think of us alone from time to time. Oh, won't you answer the phone? I'll be on the line. It just seems so much easier in summertime. And if your sense of seasons change, we'll grow apart. You're feeling old at 23, but you're still young at heart. But it feels like I've wasted all my summertime. But I guess it doesn't always feel right, no. So I must be doing something wrong. But I got my brain working overtime. Overtime, but nothing at all. You say you wanna change. Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a un nuevo vídeo a mezclar la semana 29 de septiembre, semana de match. Y voy a recordarme algún de las canciones de Steve Harley, como la que son ahora, se denomina 22 Hacker. A mes a mes, en el día de hoy, también tendremos nuestra información, un par de demos semes con Beresemble de Cabanes, porque la ciudad de Cabanes acorda demandar al gobierno central regenerar la plaza de la Torre de la Sal. La banda para de la policía local de Castelló, que ha celebrado hoy la festividad de su patrón, San Miguel. Antes de la sección de la Comunidad Valenciana, parlarem de Camps y Juan Cotino, que son algunas de las personas que deberán declarar en la Comisión de Accidentes del Metro de Valencia. A banda, parlarem de Bankia, como también de Industria, que reclamará por Volkswagen la devolución del Pla PIB, si se comprueba que va a incumplir en requisitos necesarios. Pensame para hablar de la crónica internacional, con parlarem de Alemania, como también de Ucrania. Pensame para la economía, con parlarem del cerebro del consumo, como también parlarem de cultura, exposiciones, literatura, música, películas, a més, la sección esportiva, con avui parlarem de la FitCamp Junior, del Villarreal de Fútbol, del Club Esportivo Castelló, con també del Club de Volei Lilla Grau. Tot això i molt més en els pròxims minuts. Comencem. You say you wanna change. Veíamos que esa canción nominada 22 Hacker de la madre Siri Hasley, pues abrimos una nueva edición de Mezcla, en el que ya el número bordemos cuan ya 326. Me abrimos la información que respecta a Castelló. El Ayuntamiento de Castelló ha presentado hoy un portal de participación, de hecho presentado en Rincón de Déu, el vicealcalde y responsable del área de transparencia y modernización del Ayuntamiento de Castelló. Andrés Seme, la policía local de Castelló, ha celebrado en el día de hoy la festividad del seu patró, San Miquel. Parlem de educación, la Universitat Jaume I de Castelló organiza una jornada per la igualdad. Y tornemos a hablar del Ayuntamiento de Castelló porque da una explicación sobre la música al Rivalda. La Regidoría de Cultura expresa la seva satisfacción por el éxito público que va a asistir dissabte a la primera jornada de música al Parc Rivalda. Tanquem la sección de Castelló y fuimos parlant de Javier Molina, del presidente de la Diputación de Castelló, que avanza la posada en marcha del portal de transparencia de la Diputación de Castelló en el seu compromiso para abrirla a toda la ciudadanía. Moment ya para la sección de comarcal y comencem a Nules. L'Ajuntament de Nules ha obert el registre d'empreses locals. Altres temes parlem de Borriana, el PSBB, supedita als informes tècnics del futur de l'Aden al Sound, malgrat ignorar-los en el cas del PAE Golf Sant Gregori. Visitem Vila-real perquè l'Ajuntament de Vila-real exigeix a Foment que solucioni les deficiències dels ascensors a l'estació. Altres temes, en clau política en aquest cas, compromís per Borriana, reobrir avui
La CEU, después del periodo de vacances, que fue compromiso de Borriana, a ver, en el día de hoy, la CEU, después del periodo de vacacional, y porque es convertirse en el altaveu a los veïns y veïnes de la localidad de Cabanes. De Cabanes, en aquest cas, volien dir, en aquesta localitat, de Borriana. I tanquem parlant de Cabanes. L'Ajuntament de Cabanes acorda demanar al govern central regenerar la platja de Torre de Sal. Anem ja amb la secció de la comunitat valenciana, moment per contar-vos tot el que depara, tot el que és informació avui, perquè respecta a tota la comunitat. Francisco Camps, el president de la Generalitat Valenciana, i Juan Gotino són algunes de les persones que deuran declarar en la comissió de l'accident de Metro de València que està investigant-se des del dia d'ahir en les Corts Valencianes. Parlem d'entitats bancàries, Bankia, ha posat a la venda 543 vivendes de la comunitat valenciana i ho ha fet amb la campanya Me merezco mi propia casa. El 3M, la unitat militar d'emergència SUME, va a realitzar 153 quilòmetres del camí del Cid i ho va fer tant avui com també demà. Demà dimecres també faran aquests camins. I tanquem parlant del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, perquè avui hem sabut que Mariano Rajoy, president del govern espanyol, clausurarà aquest proper dissabte en València la jornada d'inici de curs polític del Partit Popular de la Comunitat. Anem amb la crònica nacional. El Ministeri d'Educació reunirà en octubre amb les comunitats autònomes per tal d'acordar mesures contra la violència en les aules. Mentre Indústria reclamarà a Volkswagen la devolució del Pla Vive i es comprova que va incomplir els requisits necessaris. Més temes, Podemos presenta una esmena en la que proposa augmentar en 200 milions d'euros la nòmina dels soldats de les Forces Armades. I tanquem parlant d'Artur Mas. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha imputat avui a Artur Mas, el president, en funció en aquest cas després de les eleccions autonòmiques del passat diumenge, de la Generalitat de Catalunya, el deu a que va convocar eleccions al passat any 2014. Moment per la crònica internacional, comencem a Ucraïna. Les aerolínies d'Ucraïna no podran volar a partir del proper 25 d'octubre en espai aeri rus. I tanquem la crònica internacional i fem parlant d'Alemanya. El Consell de Ministres d'Alemanya ha aprovat avui reformes legals per fer front a l'allau de refugiats. Parlem ja d'economia. El govern modificarà el tractament fiscal dels actius fiscals diferits en impost sobre societats. També dir-vos que ahir era inaugurat a Bolònia l'exposició ceràmica Versalles 2015. I tanquem la secció econòmica i fem parlar dels preus del consum, que han baixat aquest mes de setembre en un 0,90% respecte al mateix mes de l'any passat 2014. Parlem de cultura. L'escriptor Arturo Pérez Reverte publicarà al mes de novembre d'aquest any 2015 el llibre La guerra civil explicada a los jóvenes. També dir-vos que la pel·lícula L'Oreac representa l'Espanya en la preselecció de l'Òscar. Visitem Vilafranca. L'Ajuntament de Vilafranca presenta la seva agenda d'activitats per a aquesta tardor. La poden consultar en www.actualitatdiaria.com/cultura. Tanquem la secció cultural i ho fem parlant d'una nova volta a peu. Castelló celebrarà el proper 10 d'octubre una nova edició de la popular marxa a peu per les ermites. Anem ja amb la secció esportiva, comencem parlant de vòlei i de l'Illa Grau. Jefferson Rivera serà el capità de l'Illa Grau durant aquesta temporada 2015-2016. Parlem del Club Esportiu Castelló, aquest proper diumenge a les 5 de la vesprada i a partir d'Engarsal i a partir de Lliga, Castelló-Villarreal C. Doncs bé, el Castelló trau una promoció de 2-1 en entrades per al derbi provincial. I en el Villarreal dir-vos que demà el juvenil del Villarreal debutarà en la Youth League i ho farà en casa, ho farà en el Ministeri de la Ciutat Esportiva del Villarreal i ho farà enfrontant-se al Servet. Avui ha parlat Víctor Ruiz, ha parlat del defensa del Villarreal i ha dit el següent: no hi ha una altra opció però que guanyar el proper dijous al Victoria Pilsen. A partir de demà, en parlant d'esport, tindran la prèvia d'aquest partit. Tanquem la secció esportiva i ho fem parlant de la Fed Cup Junior, que està celebrant-se aquesta setmana i que, entre d'altres, hi ha una representant junior de la província de Castelló. Es tracta de Noelia Bouzo. Anem tancant ja el mestre en el dia d'avui i ho fem, com sempre, música, música com la que sona a continuació, s'anomena Kinding.
Pero en referente a la previsión meteorológica de cara de mar, dirvos que se espera pluja en la comunidad valenciana de precipitación, si se que serán menos intensas en el día de hoy, pero eso, pues plouré en cualquier punto de la comunidad valenciana, de la geografía valenciana, en la jornada de demà dimecres. Les temperatures, baixaran les temperatures màximes en tota la comunitat, al voltant d'un parell de graus, i les mínimes sembla que estaran tal qual els valors d'avui. Per tal, demà no s'obliden tampoc d'agafar els paraigües. Amb la cançó que sona, anomenada Quin Ding es porta el Cide Hasle, tanquem el mestre en aquest dimarts. En recordem que més informació la tenen actualitzada a la nostra direcció web, en actualitatdiari.com, com també en la nostra direcció de Twitter, @en_mestre. Gràcies, descansen. Nosaltres tornem demà dimecres amb més informació i amb més música. Els esperem. Adeu. Pointing fingers at whoever's near, you start a slow and steady riot.